nens i nenes, jo sóc en Kanzi i tinc molta gana d'un guano. Me'n vaig a buscar menjar. Vinga, adeu. Ara torno. Federico? Federico? Hola, nois. Estic buscant en Federico. L'heu vist? No. És així un ninú semblant a jo, té el cap rodó, amb pelut, verd... Està allà! Està allà! Està allà, sí, al darrere, al darrere! Nois, aquí no hi ha ningú. M'esteu mentint? Ha marxat! Vols dir que ha marxat? Sí, ha marxat! Doncs el torno a explicar perquè veig que no ho enteneu. És un ninot semblant a mi. És verd, amb el cap rodó, pelut... Nois, no està bé mentir, eh? No, està bé allà! Segur? Us ho torno a explicar. És un nino pelut, verd i amb el cap rodó. Federico! Per què t'amagaves? Què et penses, que sóc tonto? Ara, i ara a sobre m'insultes. Doncs mira, jo et volia fer un regal, però ara no sé si te'l voldré fer perquè m'has dit tonto i has jugat amb mi. Però bueno, te l'aniré a buscar, però no et moguis, vale? Queda't aquí quiet, eh? Quiet? Adeu! Quiet, eh? Què és això d'aquí? Que em digueu que és això d'aquí! En Federico! En Federico! Me'l puc menjar, en Federico? Vinga! A la 1, no. A les 2 i a les 3! Que bo que estava en Federico! Tenia un gust de xocolata, una mica de llimona... Està... Com? Segueixen aquí? No m'ho puc pas creure, això! Bé, me'l tornaré a menjar. Vinga, a la 1, a les 2... I a les 3! Ara sí que m'he menjat! Tenia un gust més aviat al iogurt i una miqueta, miqueta, miqueta de caramel. Estava molt i molt i molt deliciosa. Com? Encara estem aquí? Bueno, li tindré que fer una persecució i portar-lo fins al meu castell. On t'ha anat en Federico? A baix! A baix! A baix! Vaig a buscar-lo a baix! A dalt! A baix! A dalt! A baix! A baix! A baix! Anem a cridar, perquè ens porti en Federico. Ajudeu-me! Kanzi! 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 No volem re. Vale, no em molesteu més. He tingut tanta por, és que és tan gran, tan pelut, tan negre. Ai, que molta por. Però he d'intentar recuperar en Federico. Nois, crec que he tingut una idea. L'hem de salvar. Necessitaré un voluntari. Jo sortiré de voluntari. Doncs vale, vine cap aquí. Què he de fer? Doncs mira, ara cridarem en Kanzi. Sí! I quan vingui el començarem a picar. Estuaré! I així ajudarà Federico. Vale, ajudeu-me a cridar en Kanzi. Kanzi! Ah! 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 Ah
silenci! No et vull veure més per aquí! Vale! Vale! No vull que amoïnis, que molestis la mainada! T'enteres? Realment, si ara que me'l miro, doncs no és tan lleig. Tu voldries ser amic aquí de tota la colla? Sí, sisplau! Bé, doncs, intentem una mica, vale? Va, mira, vine aquí, vine. No, una abraçada. Abraçada, el goril·la, mai havia abraçat el goril·la. És com suau, tens una pell suau. M'agrada bastant, eh? A veure, vosaltres també, doneu-me un abraç.